Hola, som la Clàudia Torrents i la Júlia Serrabassa de l'Escola de Donatona. Us presentem un PowerPoint sobre el Delta de l'Ebre i les nostres vivències personals de les colònies que vam fer allà. Introducció, situació, recorregut del riu Ebre, formació, vegetació del Delta, l'arròs, parts del camp d'arròs, parts de l'espiga d'or, d'arròs. Clima, fauna, vivències personals i bibliografia. Aquest és el resum del treball i de les colònies al Delta de l'Ebre. Està fet en PowerPoint perquè és una de les tasques que hem treballat amb en Jordi, el nostre mestre, a informàtica. Com podeu veure, el mapa del Delta de l'Ebre està situat al sud-oest de Catalunya, entre les comarques de Montsià i Baix Ebre. El mapa es pot veure com el riu Ebre va des de Cantàbria a Catalunya, al llarg de 910 quilòmetres i creuant la península Ibèrica. Formació. Com la gran majoria de deltes del món, el Delta de l'Ebre s'ha format al llarg de milers d'anys, gràcies a la sedimentació. El Delta de l'Ebre té diferents tipus de vegetació, que és el que crea alhora els diferents ecosistemes. Per exemple, les llacunes, els arrossars, etc. Les parts d'un arrossar són el canal de rec, la boquera d'entrada, el quadre d'arròs, la boquera de sortida, el desaigua. Al costat podeu observar les parts d'una espiga d'arròs. Clima. El clima del Delta de l'Ebre està considerat mediterrani litoral. Això vol dir que trobem temperatures moderades i altes, precipitacions escasses i de regint tempestuoses i estiu sec. Al Delta de l'Ebre hi ha moltes espècies d'aus, per exemple, bernat pescaire, flamenc i esplugabous. En aquesta part del treball hi ha diferents moments que hem passat a les colònies, tant bons com dolents. Això us ho explicarem amb un semàfor que qualificarà en diferents colors les experiències. Estàvem molt atents amb el que ens anaven explicant i intentàvem apuntar tot el que podíem. Aquí parlàvem de quin ball i quina cançó podíem ballar. Va ser molt divertit embrutar-se, però no que en renyessin. Sopar de gala. Estàvem esperant el menjar i teníem molta gana.
Aquí estàvem comprovant si la prova estava bé. Ball de gala. Ens ho vam passar molt bé ballant com bojos. La tornada. Amb ganes de marxar. Teníem ganes de tornar a casa i descansar. En definitiva, pintem el semàfor de color verd perquè pensem que va ser una gran i positiva experiència. Moltes gràcies a tothom per la seva atenció.